Des de fa uns mesos, l'entrada de l'Ajuntament de Tortosa ofereix un nou servei amb l'Oficina del Voluntariat, que pretén aglutinar tota l'activitat voluntària del municipi per promoure la participació ciutadana. L'Oficina del Voluntariat, tot i estar impulsada per l'àrea de joventut, s'obre a qualsevol edat per obrir el ventall de serveis oferts i necessitats del municipi. És cert que possiblement se posa en marxa a raó de que tenim un gruix, un múscul molt important en l'àmbit del voluntariat social, però no ens hem de quedar aquí, ens en donem compte de que la ciutat necessita altres àmbits, altres sectors, i per tant hem de focalitzar els nostres objectius en aquesta matèria. Se pot canalitzar la gent de cara a entitats juvenils, se pot canalitzar la gent de cara a entitats culturals, se pot canalitzar la gent de cara a col·lectius en l'àmbit, sobretot mediambiental, que com hem dit abans és un dels reptes també que tenim. Volem que sigui este motor que ve a ser la suma també de totes aquelles activitats que ja de per si des del Departament de Joventut s'han vingut fent recentment. Així, l'oficina dona visibilitat i reconeixement a l'acció voluntària que fan les entitats i les persones i, a la vegada, pretén enfortir i dinamitzar el teixit associatiu del territori. Dilluns, de 9 a 1 i de 5 a 8, i dijous, de 5 a 8, l'oficina obre les portes per donar informació a les persones que es volen fer voluntàries i gestionar la seva formació. També ofereix una borsa, a més d'informar les entitats sobre la integració de la figura del voluntariat als seus projectes.